tengamos dinero para poder educar. ¿Y dónde se destinan los dineros? ¿Cómo que dónde se destinan los dineros? Yo no lo sé, pero a los centros no llegan como debían llegar. Las dotaciones, educadores, psicopedagogos, hay que atender a la diversidad del alumnado. Sí, señor. Y también hay que tener en cuenta las adaptaciones. Hace falta fisioterapeutas, educadores, profesores de apoyo. Tener en cuenta la extensión de la enseñanza de las actividades extraescolares. Muy importante la actividad físico-deportiva. Y tener presupuestos para las asociaciones de padres que no tienen para poder desarrollar sus programas. Bueno, es infinito, Castro. ¿Qué te voy a decir de Valencia? ¿Un mensaje a Fondemora? Fondemora, por favor, dimite. Pon a alguien que sepa hacer las cosas bien. Y no te lo puedo decir en chino porque evidentemente no corresponde. Bueno, ¿qué quieres que te diga más? Fer la manifestació perquè volem una educació pública, valenciana i de qualitat. En l'actual govern del Partit Popular veiem que no hi ha solució a aquestes demandes que nosaltres tenim i nosaltres reclamem sobretot que siga més pública i que no s'inventen tonteries com lo de educació per a la ciutadania en anglès quan hi ha més de 50.000 xiquets que no poden estudiar en valencià, la nostra llengua. Això pensem que és totalment incomprensible i que en el País Valencià el primer que cal és que l'educació la puguem fer la nostra llengua i després les altres llengües ja vindran. Molt bé. Nosaltres som del bloc d'estudiants agermanats i a la universitat també, tot el que estem reclamant així, també ho reclamem per a la universitat, perquè ara ens volen implantar el Pla Bologna i el que volem fer és justament tot el mateix que està fent Fondemora en l'educació pública i de batxiller i d'escola, ho volen impulsar en la universitat i en el Pla Bologna, carregant-se totes les moltes classes com història del País Valencià i les classes i les assignatures que realment s'importen a tots els joves, se les volen carregar per canviar, per mercantilització i per canviar assignatures molt més per a crear persones que treballen i no estudiants, que és el que nosaltres volem. Fondemora dimissió, preocupa't un poquet més dels valencians, que és el que te toca, i dels estudiants valencians, que és el que te toca, i per favor la nostra llengua que se posen ja un poquet mans a l'obra perquè se la estan carregant. Porque lo hacemos por muchas razones, porque la política educativa de nuestra comunidad es pésima. Muchas razones. Perdona que me llama. Vale. La societat valenciana dir que la solució no és el Partit Popular ni el Partit Socialista, perquè ja veiem que a nivell de l'estat espanyol l'estat socialista està fent exactament el mateix, no se preocupa per cap llengua d'arreu de l'estat, i així al País Valencià el Partit Popular està fent el mateix. Demanem que hi hagi alternatives i que la gent voti alternatives al Partit Popular i al Partit Socialista.